És que no em puc quedar aquí més temps. La porta màgica! El voleu deixar tranquil? T'he dit que no vol jugar amb vosaltres. Però, si de debò m'importa la Shizuka, ella estarà molt millor sense mi. I també et casaràs, oi? Em sembla que es deies Jaiko. La Jaiko? Se t'acut cada cosa? Sembles un nen petit. Es nota que sóc... La pregunta de l'altre dia, sí. Crec que casant-t'hi prens la decisió correcta. Digue'm que et sabràs espavilar sol sense mi. Oh, dorayakis! Stand by me, Doraemon.